l'Esquerra Independentista per fer públic de nou el nostre compromís amb la defensa de la llengua catalana. Us hem convocat avui aquí als carrers de Barcelona, a l'Arc de Triomf, però no només estem aquí avui als carrers de Barcelona, també hem estat als carrers de Palma, enmig de la Marea Verda, en la lluita contra el TIL, el decret de trilingüisme, igual que hem estat als carrers del País Valencià, totes les trobades que s'han fet en defensa de la llengua d'Escola Valenciana. Som aquí per construir l'educació que volem, som aquí per bastir un model educatiu únic, no només en català, sinó que trenqui amb el model educatiu actual i que serveixi a les estudiants de classe treballadora i al poble treballador català. A cadascuna de les autonomies i a més a la Catalunya Nord, a l'estat francès, hi ha una legislació educativa diferent. Som aquí també per afirmar que el futur que ens espera és un futur de lluita, de dura lluita, que requerirà constància, requerirà fermesa i requerirà no fer-se enrere quan els nostres governs decideixin no desobeir. Així doncs, l'Esquerra Independentista volem fer públic de nou el nostre suport absolut a la plataforma Som Escola. Des d'arran donem suport a la mobilització. La lluita és l'únic camí per poder canviar les coses. En aquest sentit entenem que només lluitant el jovent tenim futur, és a dir, només lluitant tenim futur perquè ens hem de fer propi el futur que ens ve, i això es fa des del carrer, des de participar en mobilitzacions, des d'expressar el nostre suport en totes les lluites socials i populars que es vertebren en espais com el de Som Escola, i per aquest motiu donem suport a la mobilització en concret de Som Escola, així com a la resta de mobilitzacions que estan convocant des del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. Aquesta estratègia de terra cremada que estan impulsant des de l'estat espanyol al conjunt dels països catalans s'està tornant a l'agressor com un boomerang, com han demostrat les mobilitzacions. L'atac que ha perpetrat l'estat espanyol contra la immersió lingüística forma part de la seva estratègia global contra l'ús del català en els espais formals. Aprofitem també, doncs, per sumar-nos a la solidaritat amb Jaume Sastre, en vaga de fam, per denunciar la situació del català a les Illes. Primerament, el nostre recolzament en contra de la minorització del català, en contra de l'espanyolització de les nostres escoles, i per tant de la mobilització que s'està tirant endavant des de Som Escola i altres moviments arreu dels països catalans. De treballadors tenim clar que aquest model implica pel conjunt dels treballadors molta més precarietat, implica una retallada dels nostres drets i implica en definitiva més explotació. Han aconseguit copiar un model de gestió de l'escola pública catalana més propera a la gestió de les universitats privades. D'aquesta manera, fent entrar els interessos del mercat dintre de el que està en joc en el debat de l'educació, que s'està convertint l'educació pública en un terreny de batalla de projectes polítics que pretenen imposar-se sobre el sistema públic, on hi estan guanyant determinades postures, en aquest sentit neoliberals o mercantilistes per sobre de l'escola pública democràtica catalana, que és el que pensem nosaltres. Probablement, si no reaccionem, si no passem a l'ofensiva, com a comunitat educativa, com a país, en defensa del català a l'escola, en defensa de la normalització plena del català a la nostra societat, amb aquestes sentències i les que vindran es trencarà un marc de convivència democràtic, es perdrà la principal conquesta democràtica del període de la transició.